el màxim possible. I bé, si després algú em vol fer alguna pregunta, li respondré encantat. Bé, jo penso que tant per en Pau, ja ho va explicar ell, com per mi, ha estat també com una feina molt satisfactòria treballar en un àmbit del qual jo no era freqüentador. A mi l'arqueologia és una cosa que m'ha interessat de retruc, però mai m'hi havia ficat de dins i realment ha sigut una meravella poder conèixer de primera mà per la gent que en sap de com era la vida aquí fa tants anys. I després, la feina de dibuixar-ho ha estat complicada i divertida al mateix temps. Complicada perquè naturalment ells ens exigien un nivell de verosimilitud en tot el que dibuixàvem, en els objectes, en les prendes de vestir, inclús en els paisatges. El vaixell, Max. El vaixell, el puto vaixell. Bueno, allà on no arribaven les dades científiques arribava la nostra imaginació. 3 pàgines. Potser en Pau vos pot contar el del vaixell. Bueno, el del vaixell va ser que les coses que no estan documentades les m'haurien d'inventar, però dins una lògica. Justament, jo crec que és l'única cosa de tot el còmic que no se sabia ser com eren els vaixells que empleaven en aquells temps. Se suposa que n'hi havia perquè hi havia contacte entre les illes, però no hi ha res per determinar com eren els vaixells. I mos va donar a Cristina com a documentació un vaixell que estava fet una figureta, que era com una maqueta però d'una altra illa, de Sardenya. I va dir, vos podeu basar en això perquè potser eren semblants, però no ho sabem. Però no tragueu molt el barco, i surten 3 pàgines del barco. Si veu molt el vaixell, l'hem de fer molt bé. Però això és culpa del guionista, que es va entretenir molt en la travessa marítima del Cúlia a Maó. No van fer el vaixell així com ara, més o menys té poc de... No, però té tot el rigor el vaixell. El que passa que també està inspirat en una figureta de bronze, d'aquestes del bronze final que hi ha a Sardenya, i clar, no podia ser ben igual, i aquestes barques el que tenen és un símbol davant, i van pensar, això sí que és una cosa versemblant, però no és verídica ni molt manco, perquè no s'ha trobat cap vaixell així. Li van posar un bou, perquè el bou, 2 segles després, és un símbol prou interessant de la prehistòria de Mallorca. Però clar, era allò de passar d'una figureta, si ara veiéssiu aquestes figures del bronze, et mires i dius, ai, això és el pal, ai, això podria ser una ai, això podria ser... I clar, quan ells van, a partir de la figureta, fer el vaixell, la primera prova, perquè penseu que això, gràcies a les màquines també, nosaltres gaudíem moltíssim, perquè ells feien, això ho heu d'explicar a vosaltres, el llapis, després els colors, després els Photoshop, quan t'arriba la imatge ja feta i amb colors, quedes com, això era el que havia de sortir, clar, era una meravella. O per exemple, coses no són, jo des de la meva perspectiva és molt difícil, jo no tinc ni idea de dibuixar, sense ser uns dibuixos hiperrealistes que et donin a entendre, per exemple, els tassons com eren en aquella època. És un traç, no és superdetallat ni realista el que s'està fent, però t'ha de donar la idea que és aquell tassó que es feia servir en el segle IX. I com són capaços de poder fer això és increïble, i fer-ho servir com s'agafava. S'agafaven els pols aquí, tal com era. Per mi això, que sóc incapaç, jo ho puc explicar, però no ho sé dibuixar, és com... Però és que ho explicaves molt bé i... Sí, a més, això que dius no és un dibuix científic ni realista, però crec que normalment sempre en la feina que feim ens basam més en les sensacions que poden transmetre. I precisament, no sé, crec que no ho hem dit, vàrem anar per fer aquest còmic, vàrem anar tots a Menorca per estar in situ en els puestos que havíem de dibuixar
per tenir les sensacions que potser que podrien tenir quan van descobrir la cova. De fet, vam arribar molt tard, ja estava a punt de fer-se fosc i anàvem corrents per trobar el puesto per l'acantilat i teníem així molt de nervis per si encara no el trobàvem encara perquè era de dia i amb una posta de sol espectacular i una tormenta allà que no ens venia van trobar el puesto de la cova i ens van quedar tots emocionats i tot això crec que en els còmics surt. Sí. Jo crec que és dues coses, no? Una, entre el primer i el segon còmic hi ha com una evolució de la història amb la idea aquesta de, al fer el primer còmic ja va ser com una cosa al·lucinant d'haver fet aquest còmic, també t'animes un poc i vas pensant, hosti, potser aquí podíem fer com una mena de col·lecció i un poc al segon còmic hi havia un plantejament d'anar a expandir un poc la història, no? I fer-la també, i almenys una idea que teníem era fer-la també un poc amb una trama un poc més complexa i que també pogués arribar a més gent, perquè aquest primer potser era més adreçat a un públic més infantil. I llavors també, d'aquí també surt la idea un poc de dir, hòstia, per què no ens hem acabat a Menorca? Perquè a més a Menorca, la Quinta Son Forners té una llarga trajectòria de feina i és qui va excavar la cova d'Esmussol, on han sortit una sèrie d'objectes que són excepcionals, únics, exhibits a Europa, no? I veure com podíem lligar una cosa amb l'altra i també com obrir-nos una mica més, sortir de Son Forners i reflexar més coses, no? Potser si era un tercer, potser ja se'n van cap a l'altra punta del Mediterrani. I faran una entrevista a Homer. I després crec que hi ha una cosa interessant que explicar, que crec que el podríem explicar o en Max o en Pau, que és com han fet ells la feina entre un còmic i l'altre, no? I perquè, pel que ens ha explicat, és una cosa que no havíem fet mai i que no es sol fer massa en el món del còmic i el resultat ha sigut molt guapo per nosaltres, no? Si voleu explicar. Bé, sí, és bo d'explicar. En Pau i jo ens repartim la feina. El primer llibre ens ho vam repartir d'una manera, que és que jo feia la planificació de pàgina, diguéssim, la narrativa visual, a partir del guió d'en Marc, i dibuixava els personatges. I en Pau s'encarregava dels fons, dels paisatges, de les construccions, etc. La cosa va funcionar prou bé, perquè encara que tenim estils molt diferents, hem begut de moltes fonts similars i per tant vam trobar ràpidament un punt en què els dos estils conjugaven molt bé. Llavors, per segon llibre, vam decidir que el divertit seria invertir el mètode i per tant en el segon llibre en Pau s'ha encarregat de planificar la història, de dibuixar els personatges i jo m'he encarregat dels fons. En Pau s'ha de dir que ha hagut de fer un esforç extra perquè venia ja una mica marcat per l'aspecte que tenien els personatges en el primer llibre i s'ha hagut d'esforçar un poc. Sí, però aquesta forma ha anat molt bé perquè he après moltes coses per camí. I una cosa que és molt enriquidora d'aquest format, que potser és un efecte secundari que no estava previst, és que quan has de dibuixar una cosa has de saber exactament com és, si no la pots dibuixar, no? I hi havia coses que ells mateixos no s'havien plantejat perquè mai no havien volgut dibuixar. Però, per exemple, quan havies de fer una vinyeta, ara puc posar un pi aquí. Va, que havia pis en aquella època? Segurament no. Hosti, les sabates? Tenien sabates. Va, tenien sabates. Pues no tenien cap resto, però possiblement s'entenguessin, però també és probable que no, perquè hi ha moltes trencadures d'ossos que segurament s'hi pegaven les pedres. I així, a mesura que anaves dibuixant, te sortien de preguntes. Jo cada pic que venia amb una llista. I els hi feia també reflexionar ells. I això ens ha enriquit mútuament. Sí, ens feien altres... Fem un procés de recerca, perquè moltes coses no les plantejàvem. Si teniu alguna pregunta jo o crec alguna que no importa xerrar-ne més, si voleu demanar qualque cosa i si no ja passam a signar. Voleu saber res? Aquí aprofitau. Voleu dibuixar còmics? Idò.
Doncs res, moltes gràcies. No, no Ah, tu sí. No, no és una pregunta, vol és signar? dedicatòria. Bueno, el Max farà les figures al fons.